Uns germans de Sant Andreu no donaven crèdit quan van veure el que hi havia a sota del local que havien comprat. Aquesta història va passar aquí. Ens trobem al carrer Peronella, Sant Andreu del Palomar. Soc fotògraf professional, vinc del món de la història, em vaig voler especialitzar en fotografia i guerra civil, i qui em tenia que dir que aquí al costat, quan vam comprar l'estudi de fotografia, doncs a sota hi havia un refugi de la Guerra Civil espanyola. Quan el meu germà i jo buscàvem un espai aquí a Sant Andreu per jo poder treballar i tenir el plató i ell per guardar els seus cotxes, en el moment que nosaltres ja podem accedir-hi com a propietaris del local, ja ens diuen que a més hi havia un gran refugi de la Guerra Civil espanyola. Quan vam entrar, pensa que això estava tapat, era una trapa tapada, que ens pensàvem que era una claveguera. Llavors, en el moment que ens en diuen que realment aquí sota hi ha el refugi, doncs, esclar, la nostra sorpresa, en seguida vam venir corrents per veure què hi havia. Amb el meu germà, doncs, clar, el primer que vam fer és obrir la trapa i la veritat és que el moment de sorpresa i i una miqueta inclús de por, la veritat és que és impressionant. Té una ventilació pròpia, com després hem descobert, i llavors vam baixar. Penseu que aquest refugi baixa uns 12 metres, amb una escala, inclús amb una barana de l'època. Arribem al que és el cos principal del refugi, que deu tenir uns 150 metres, 200 metres. Calculem que hi deuen haver-hi hauria d'estar pensat per unes 50 o 60 persones per seguretat. Hem baixat per lo que era la sortida d'emergència, perquè l'entrada principal està tapiada. Primer el tub era l'antimetralla, que ja no existeix perquè és on està el local ara. Al baixar fas un primer gir d'esquerra a dretes, que era per trencar l'ona expansiva en cas de produir-se en el pati. Llavors aquí estem ja en el cos principal. És transversal a l'entrada, tot això per anar trencant el tema de l'ona expansiva. Llavors aquí a terra encara hi ha les bases dels maons on es posaven les fustes per haver-hi els seients, perquè per desgràcia, quan hi havia un bombardeig, sabies com començava però no quan s'acabava. Com es pot comprovar, el sistema constructiu fet pels enginyers és molt senzill, però dona uns resultats fantàstics, perquè penseu que està fet amb un maó artesà de l'època, amb la construcció tan catalana com és la volta, té una pressió, aguanta la pressió de profunditat fantàsticament. Com podeu veure, aquí no hi ha cap esquerda, no hi ha hagut cap moviment de terres, llavors creiem que és una solidesa impressionant. I el fons gira cap a l'esquerra, una altra galeria, està en procés de construcció, es va aturar. Creiem que volia connectar els refugis de la fàbrica Coats, perquè aquí darrere hi ha el torrent, amb aquest refugi, que era el 525, és un refugi oficial, per això veieu que la construcció és molt acurada. Hem trobat les restes de les eines, hem trobat les restes de la instal·lació elèctrica. Sabem que és el 525 perquè amb els plànols de situació dels refugis de Barcelona, fets per la Junta de Defensa Passiva, els carrers, molts carrers van canviar el nom durant la guerra, però molts no. Llavors aquest carrer encara continua sent el mateix i el refugi és el 525 original. Ja que el destí ens ha ofert poder tenir aquesta petita meravella sota casa, doncs intentarem que això pugui ser un patrimoni a l'abast de tothom, a través del Centre d'Estudis i les Esglésies, poder fer unes visites organitzades i poder-ho disfrutar per tots.